És el títol que resisteix entrar a les vitrines de l'Esparta City League Girona, que suma 3 subcampionats de Copa consecutius, tots ells davant l'amo de la competició, l'Avenida, que enguany farà d'anfitrió. Ingredients que, sumats als darrers títols gironins a la Lliga i la Supercopa, fan d'aquesta Copa de la Reina un trofeu molt desitjat dins el vestidor de l'UNI. Una copa difícil, no t'ho negaré. A veure, les copes sempre són difícils, sempre hi ha favorits i al final pot ser que el favorit perdi el primer partit, sempre hi ha sorpreses, llavors bueno, és un partit de vida o mort, els equips, hi ha molts equips que potser van allà que no tenen res a perdre, suposo que els més favorits tenen més pressió. I per favorits es postula primer l'Avenida. Ser l'anfitrió de la competició sempre suma punts, però ser és que no situa l'Uni en el mateix esglaó que les castellanes seria enganyar-se. I és que l'equip de Solís ha estat capaç de guanyar els últims 5 duels contra el Perfumeries en els títols de Lliga i Supercopa de Permís. Sí, els últims 5 partits, no? L'Uni ha guanyat i això una jugadora ho sap. Vull dir, sempre tens ganes, doncs, a més si hi ha un títol per al mig, de guanyar-lo. Està clar que en el moment que entres a la pista, a vegades doncs, tornen coses al cap i et tornes a veure en situacions que potser ja has viscut. En aquests partits tot afecta, el bo i el dolent. Sense avançar-se a possibles finals, el camí de l'Uni no serà planer, començant divendres per Cadí, i en cas de passar es trobaríem el guanyador del València Tenerife. Nosaltres tampoc parlem de guanyar, nosaltres parlem del primer partit, jo crec que s'ha de tindre els peus a la terra i ser conscients de que el divendres serà la primera final d'aquest cap de setmana i llavors ja anirem veient. A l'altre costat del quadre s'enfrontaran l'Avenida contra el Lugo i el Guernica contra l'Araski.